Ha plegat el moment d'obrir el baúl dels records, com el dia, Carina. Escoltem els sons del nostre passat. Fem un retrocés en el temps. Volem, amb les ales de la imaginació i per mediació de les ones hertzianes, fins a aquella època. Aparentment remota, això pareix, no és tan remota, perquè la vida passa molt ràpidament, e iniciem la nostra travessia a través d'aquest programa fins a plegar aquells anys de somnis, d'il·lusions, de patiments, de protagonisme juvenil, d'amoríos frustrats en algunes ocasions i de continuistes en la majoria, fins a que la mort ens separe. Durant 60 minuts aproximadament intentarem junts trasladar-nos imaginativament aquells dies en què la televisió emitia en blanc i negre. No existien vídeos, ni CDs, ni ordenadors, sintetitzadors, ni telèfons mòbils. Les paraules clonació, metrosexual, silicona o internet eren impensables. A ningú pareixia importar-li la pol·lució. El que més ens importava era la convivència, el respecte cap als demés, la unió familiar, el meravellós ambient que vivia a nivell general, la seguretat i els moments de diversió que els joves tenien disfrutant de la nostra música. Una música que la portaren uns altres joves i que formaren part dels nostres somnis. I ara, després de tant de temps transcorregut, tenim la satisfacció i la sort de dir-nos uns a altres. Recordes? Espero que esteu de lo més a gust escoltant Joso FM i espero també, com no, a partir d'ara disfruteu el més majoreig a recordar aquelles cançons que ens van disfrutar, ens van fer disfrutar, enamorar en alguns moments quan tenen algo més jovens i que avui, com no, ens agrada de nou recordar-les, obrir el caixonet i que dic jo, traure records, mirar les fotos i sobretot escoltar aquella bona música i una música que anirà barrejada amb uns comentaris per a tal efecte que espere que estiguen a l'altura que deuen d'estar. Des d'ací, des de Joso FM, vos cite per al pròxim dissabte, que tornarem de nou a la música pop-rock dels anys 50, 60, 70. Bé, el dissabte que ve, a les 6 de la vesprà, estaré així en ànima o en cos, no ho sé encara, possiblement siga en ànima. Fins al dissabte, adeu i bon cap de setmana.